Què tal? Bon dia! A pocs dies per les eleccions, Salvador Illa va dir que és factible governar en minoria, va proposar un pla per recuperar empreses i en el debat de TV3 va anunciar que si guanya posarà Trapero al capdavant de la policia i Núria Parlon, consellera d'Interior. Aragonès va dir en el debat que cal refer el consens independentista, aconseguir un referèndum i acabar amb el dèficit fiscal. I per la seva banda, Junts es va comprometre a no pactar amb l'extrema dreta. Per altra banda, Mireia Boia va donar suport públic a Aragonès i Joan Gaspart i Iolanda Bataller van fer el mateix amb Puigdemont. Per cert, que les últimes enquestes donen una tendència a l'alça de Junts, amb una forquilla d'entre 33 i 37 diputats, acostant-se als 39-42 del PSC, mentre Esquerra estaria entre 20 i 28 diputats. El PP i Vox es jugarien la quarta plaça amb uns 10, 12, 13 diputats i després els altres partits. El govern, per altra banda, retira les restriccions per sequera i es podran omplir piscines, excepte les que estiguin totalment buides. Ahir ens va deixar l'expresident del Parlament, Joan Rigol, als 81 anys, va ser també president d'Unió Democràtica i conseller dels temps de Jordi Pujol. En bàsquet, el Barça avui es juga el pas a la final de la Final Four contra l'Olympiacos, cinquè partit definitiu al Palau Blaugrana a partir de les 9 de la nit per Movistar Deportes. I en futbol, avui també el Real Madrid contra el Bayern, semifinals de la Champions, buscant un lloc a la final amb tot empatat, l'anada va ser 2-2, i qui guanyi se les veurà a Wembley l'1 de juny amb el Borussia Dortmund, que ahir va guanyar 0-1 al PSG. Avui, que és Santa Juliana de Norwich i Sant Eladi, felicitats i per molts anys si celebres aniversari. El temps, sol i calor, pugen les temperatures i això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.